El pas semafòric de la carretera de Caldes va entrar en funcionament a finals de juliol, després de més de 5 mesos de dilació en la finalització de les obres que encara no estan acabades a causa del retard provocat per Telefònica. L'Ajuntament va tirar pel dret i va connectar la instal·lació a la xarxa d'enllumenat. Van ser necessàries algunes proves, però finalment, al cap de setmana de festa major, el semàfor i la il·luminació van entrar en servei. Ho vam fer l'abans que vam poder. No ho vam fer el juny perquè es van fer proves i els semàfors no anaven bé. I bé, vam haver de fer una sèrie de canvis del cablejat i del quadre elèctric i quan ja vam tenir la seguretat que funcionaria vam implementar-ho. El pal de connexions que impedia la finalització de l'obra no va ser obstacle per la posada en marxa del pas. Finalment, Telefònica va retirar aquest pal, tot just tornant de vacances el 7 de setembre. I això, aquest element no ens permetia acabar l'obra, que falta un fanal i un tancament per l'altra banda, havíem de donar pas i accessibilitat als veïns. Les obres van començar just abans de Nadal de l'any anterior, estava previst escometre-les en 6 setmanes només, i a causa d'aquest element de Telefònica que no s'ha desplaçat no hem pogut acabar-ho. Amb la retirada del pal de connexions que s'ha substituït finalment després de 7 mesos per aquest altre de formigó, l'Ajuntament espera que en els pròxims dies els treballs quedin enllestits. Mentrestant, els vianants ja poden creuar amb seguretat la carretera, una demanda històrica d'alguns veïns de la zona.